Ara. Sí. Va, Juli. Va, espera. Toma 1, primera. Subida baix, ja digues la fecha. Toma 1, primera, subida abajo. Rominger intentará a ver dónde llega. Pero tú confirma que muy bien, ¿eh? No, yo vas a atacar. Vas a atacar. Digues per a dalt. Com va el tio? Mira, la moto 1. ¿Qué estás grabando? Toni, fes bona cara, Encara que patisques, fes bona cara. Tú cogiendo la ropa. Sí, pero no apretes que ya vas a llamar. Ahí muy fort, no? No, toma aquel. Más fort. Si tienes más fort, no utilizo ni un poquet. No, hombre, este rap y es la última. Home, massa fort no n'és, saps? Sí, per això. Però si ho veu això, que anem a 13 i diu que anem fort, mos moriran de risa tots, sí. Tu digues que anem a 20. Home, això de rampes dures, no? I ja no això que és una pujada o una pel·lícula còmica? Això és dir, després, 60 grades del control.